Hi ha teories que diuen que el ceviche se'l van inventar els inques. Si fos així, seria un dels únics plats de la cuina precolombina que ha arribat als nostres dies. Avui el farem de sorell. Començarem fent la llet de tigre. Serà una llet de tigre una mica original, que és necessària per fer el ceviche, per coure'l. Perquè hem començat també dient que el ceviche és probable que sigui un invent dels inques, però també té molta relació, o pot arribar a tenir relació, amb els escabetxos que van ensenyar els espanyols un cop van anar allà, que l'havien après dels àrabs, però que fins i tot els romans feien alguna cosa similar. Sigui com sigui, necessitem que hi hagi una acidesa que ens acabi coent el peix final. I nosaltres comencem fent això. Portarem al forn una panolla i dues cebes de figueres durant 30 minuts. I ho farem a 180 graus. Bé, això ja es pot tocar. L'hem deixat refredar una mica. Obriré la panolla. Traiem les barbes. Quan són tendres, es poden menjar la mar de bé. Avui jugaran dos tipus diferents de blat de moro. Aquest és un, que seria aquest que podem trobar aquí a la Garrotxa mateix, i un altre. I també dos tipus diferents de cebes. Començarem amb aquesta, la ceba de Figueres. I això ho fem. Ceba, tallo, tallo. Qui fa molta feina amb això? Ai, serien les gallines. M'està costant una mica. Sí, però ja ho tinc. El blat de moro, de fet, és, en algunes bandes de Llatinoamèrica, seria la base de l'alimentació, com a l'Àsia podria ser l'arròs o, per nosaltres, el pa. Posem a dins. Ho he mig destrossat, però no passa res, perquè ara ho acabarem de destrossar, eh? Aviam, posarem oli. L'oli ja té certa acidesa. Llima. És important que hi hagi sal, perquè ens ho ha de salar tot. I ja està. Mira, mira. No et taques mai? Doncs sí. Però ha sigut d'aigua, ha sigut rentant-me, que m'he esquitxat. M'hagués pogut tacar amb oli, que ha sigut més xulo. It's okay, amigo. Molt bé. Això ja el tinc, escuro bé, perquè ara aquí es tracta d'escurar-ho tot molt i molt bé. Una palla al fanó i una mica més.
i llestos. Tot això d'aquí, veieu, ja és fibra. Això no ho volem. Tanco i m'ho porto a la nevera. Tinc aquí aquest bol amb gel i una ceba morada. Ara el que anirem a fer és enrampar la ceba. Ens quedarà més ferma, però a més ens perdrà fortor. Ja ho tinc. Deixem aquí, que s'enrampi. Posem aquesta paella a escalfar ràpidament, que se ens posi ràpid ben amunt, i farem servir aquest blat de moro, que se'n diu canxa. Mireu, és un blat de moro així, molt gros. El que farem és anar-ho saltant, eh? I que comenci a petar. Salem. I aquí es queda. Poso això al màxim i posarem aigua. Anem a fer una infusió. He volgut portar fulles de llima kàfir, de llima tailandesa, que és semblant a la bergamota, un pèl més petita, però també és molt arrugada. Mira, ui. Si teniu, per exemple, fulles fresques de llimonera, d'aquí també ens podria servir, o de llima, o fins i tot, si no, amb una pela d'una llima. L'interessant és que fem una aigua, que farem una cocció, un tipus de cocció que és així asiàtic, que tingui aquest punt cítric. Però podríem fer-ho amb la pela d'una llimona, d'una llima. Posem a dins que arrenqui el bull. Aquí tinc el sorell, que ja el tinc super treballat, eh? És un sorell que quan va arribar llavors vaig agafar i el vaig congelar. Una vegada ja estava congelat, 72 hores, l'he descongelat mica en mica a la nevera, també en un parell de dies. D'aquesta manera, doncs, ja sabeu que en podem menjar i no hi ha riscos de que l'anisakis ens pogués fer cap mal ni res. I farem una cocció que és asiàtica. Els xinesos ho fan, els japonesos ho fan. I anem a fer aquesta mena de barreja entre cuina asiàtica i cuina peruana, que no me l'invento pas jo. Perquè això, de fet, es diu cuina Nikkei. Mireu, ja vull. Ho colo. Amb certa gràcia ho colo, eh? No m'està caient res. Vosaltres no ho veieu, vale? Fem veure que ho he fet súper. És que se m'ha ocorregut això a última hora i no he pogut deixar que el Cookieman preparés alguna cosa xulo. Llavors, escaldem. Veieu com es va arrugant el peix.
i ens va canviant també el color. Ja tenim aquesta cocció suau amb aquesta tècnica. Això ja ho he vist a fer a la cuina xinesa amb oli, també. I en japonès en diuen yubiki. És molt curiós perquè, veieu, d'aquesta banda sembla cuit del tot. Veieu? I d'aquesta també, perquè va caient. Tota aquesta aigua que tenim aquí sota la colaré i n'aprofitaré una mica per posar en la llet de tigre. No es tracta de molt, però sí recuperar tota aquesta mena de fumet express. Això ho deixem refredar i al final li afegirem una mica. Tinc això net. Mireu, això és un jalapeño. De fet, ha de picar un ceviche, perquè si no pica no té massa gràcia. El jalapeño no és dels pebrots que piquen més. N'hi ha que piquen molt més. El tim buit, tallarem a rodelles fines. Posem cap dins. Coriandre. Posem posarem una mica de pebre. Una mica de sal. I ara ja ho tenim, amb aquesta textura de crema molt lleugera. Podem posar la ceba. Sabeu els estofats, els guisats, que sempre diem que si es pot ser menjat havent reposat d'un dia per l'altre, és molt millor. En el cas del ceviche, no. És fet i menjat. Això ara ho remeno bé. Sí, és també de ceba. Posarem part de tot aquest amanit i després ja acabarem posant aquesta
llet de tigre. Hem dit que menjaríem pels ulls, així ho deixem en un punt cromàtic. Ja s'està coent, però n'hi afegeixo una mica més per poder anar jugant. I ratllaré una mica de ratlladura de... De ratlladura no, de pell. De llima. I després... Ah, i afegiré la canxa. I ja ho tenim. Mm. Brutal.